I de cop i volta vaig veure el curs d'Arts Escèniques i Perspectiva de Gènere. De seguida em va cridar molt l'atenció, vaig dir, ostres, he de fer aquest curs. Conscient de que hi ha una frustració, no?, en l'àmbit laboral pel fet de tenir el sostre de vidre, conscient d'això em vaig apuntar per orientar com aquesta frustració. Ja fa temps que la Sala Beckett està interessat en la qüestió de gènere. Ja hi havia hagut algun autor o alguna autora que ens havia demanat una mica fer tutories al voltant d'aquest tema amb alguna obra seva. I per tant vam pensar que era un curs que podia interessar al nostre públic potencial, que bàsicament són dramaturgs, estudiants de dramatúrgia i persones interessades en el teatre en general. Realment només trobar-te amb gent amb qui comparteixes professió, sector, amb les que pots parlar de temes que normalment no en parlem, i en aquest espai com segur, de confiança i molt guiat. Una de les ganes, no?, que jo tenia de venir al curs és de trobar altres companyes que estiguessin interessades en això, no? Sobre el paper, per exemple, coses fàcils que ja podem fer i que no fem només per desconeixença, més que per mala fe, no? És com una caixa d'eines. Trobar més arguments, no?, i nodrir tot el relat que jo puc tenir com a professional. Tant sigui d'actriu o fent crítiques o escrivint dramatúrgia, doncs poder posar un granet de sorra per trencar els estereotips de gènere, no? Particularment crec que és un curs que pot interessar i que hauria d'interessar a altres sales i altres teatres o altres escoles de teatre de les arts escèniques. Des de les arts escèniques arribem amb molta gent. Hi ha molta cosa a fer, saps? I ens hi hem de posar totes i tots, sobretot, trobo que falten molts nois. On són els companys? Fa 10 anys que ja treballem sempre interseccionant el món de les arts escèniques amb l'abordatge de problemàtiques socials com poden ser les desigualtats de gènere. I vam pensar que en lloc de limitar-ho només a persones que feien dramaturgia, poder fer també amb direcció, amb interpretació, amb producció, i com incorporar la perspectiva de gènere àmpliament en el món de les arts escèniques. És que no n'hi ha masses més. Em va fer tanta il·lusió perquè no sabia que podria ser. Rodó, gènere i teatre. Perfecte.